Entram en la crònica política. Unides Podem proposa oferir una paga de 900 euros mensuals durant mig any a aquelles dones que siguin víctimes de violència de gènere i que no tinguin recursos econòmics. La candidata de la formació morada al Congrés, Antoni Jové, ha insistit en la necessitat de reformar i actualitzar la llei que regula la violència masclista. Cada dia hi ha dues dones amb problemes de violència de gènere, cada dia hi ha dones mortes. Crec que és un tema molt candent, cada vegada que va en moment i que necessita que l'aturem. I també s'atura amb mesures fermes. Unes propostes fetes el mateix dia que la podemita i regidora de Palma, Sònia Vivas, ha presentat el seu llibre. Es diu Vivas nos queremos, un manual d'autodefensa feminista que, segons explica l'autora, neix de la ràbia que ha experimentat al llarg de la seva vida. El llibre se centra en les violències contra les dones i dona eines per defensar-se dels agressors i del sistema.